Sí? Amb la senyora Chacón, sisplau. Soc jo. Està vostè d'acord que se celebri el referèndum sobre el futur de Catalunya? Seria molt bo per a Espanya. És normal que la senyora Chacón estigui a favor de la consulta. Ella, com a veïna de l'Ametlla del Vallès, pensa que en una veritable democràcia és normal que se li consulti sobre el futur del seu país. 9N. Perquè votar és normal en un país normal. Sí? Amb la senyora Chacón, sisplau. Soc jo. Està vostè d'acord que se celebri el referèndum sobre el futur de Catalunya? Seria molt bo per a Espanya. És normal que la senyora Chacón estigui a favor de la consulta. Ella, com a veïna de l'Ametlla del Vallès, pensa que en una veritable democràcia és normal que se li consulti sobre el futur del seu país. 9N. Perquè votar és normal en un país normal. Digui? Senyor Aznar? Sí, digui. Guaita, si parla català en la intimitat. Està vostè d'acord que se celebri el referèndum sobre el futur de Catalunya? Home, i tant, per descomptat. És normal que el senyor Aznar estigui a favor de la consulta. Ell, que no va ser president del govern, pensa que en una veritable democràcia és normal que se li consulti sobre el futur del seu país. 9N. Perquè votar és normal en un país normal. Dígame. Señora Botella, Un momento. debo estar prenent un café con leche. Ahora sí, dígame. ¿Está usted de acuerdo con que se celebre el referéndum sobre el futuro de Catalunya? Sí, faltaría más, porque es fenomenal para Cataluña. És normal que la senyora Botella estigui a favor de la consulta. Ella, com a veïna de Barcelona, pensa que en una veritable democràcia és normal que se li consulti sobre el futur del seu país. 9N. Perquè votar és normal en un país normal. Diga. Señor Montoro, Yo mismo. ¿está usted de acuerdo con que se celebre el referéndum sobre el futuro de Catalunya? Por supuesto, iré a votar como un Pepe. És normal que el senyor Montoro estigui a favor que es faci la consulta. Ell, com a veí de Mataró, pensa que en una veritable democràcia és normal que se li consulti sobre el futur del seu país. 9N. Perquè votar és normal en un país normal.